preguntat la Dolors Reig, que és si creieu que cal alguna especialització per dur a terme les activitats de què estem parlant, dels agents de coneixement, o penseu que pel contrari és més aviat una cosa d'habilitats i de formacions més inherents a la persona, diguéssim, una mica d'empatia o de domini de les eines 2.0 per desenvolupar totes aquestes professions. Què en penseu? A veure, jo crec que qualsevol persona amb una mica de coneixements bàsics d'això de les TIC, de les TAC i de les xarxes podria començar a fer algunes de les, o moltes de les tasques que han sortit aquí, no? De les professions o de les possibles o de les possibles feines complementàries, no? En canvi, jo penso que si volem fer una bona gestió i una estratègia concreta en cada cas, es necessita una especialització. Majoritàriament jo crec que en el cas nostre, com en molts altres casos, com que no hi ha una formació en lloc, és una formació que tu vas fent, és autoformació i som tots una mica autodidactes, no? I gràcies a, som autodidactes en part gràcies a les xarxes també, perquè les xarxes una de les gràcies que tenen és que compartim coneixement i el coneixement compartit és més coneixement perquè s'aprèn més i a més aquest coneixement i aquesta xarxa genera a la vegada una xarxa que cada vegada va creixent i va millorant, no? En aquest sentit jo crec que sí que és interessant que hi hagi una, que no sé si hi hagi, que es vagi plantejant una especialització. El que passa que jo no sé si pot arribar a convertir-se en una professió. És veritat que segurament, com deia també la Dolors, no? que ja el curs que ve començarem a veure postgraus o màsters o cursos d'especialització per ser community manager o per ser curador de continguts, no? Segur. Però jo estic més en la línia de que això són cada vegada més feines d'equip. Jo crec més, també ho apuntava abans, que hem de trobar equips capaços de fer aquestes feines. I aquestes feines no les fa una persona, sinó que es fan col·legiadament i que es fan, a més, d'una manera indistinta. Perquè, si no, com que també ha sortit, no?, això que són temps líquids, l'educació és líquida, la societat és líquida, i una mica, no?, en aquesta filosofia que el Bauman tan magistralment explica en els seus llibres, pues, és difícil d'aguantar això, que sigui sol. Cada vegada va evolucionant tot de tal manera que és molt difícil que es pugui professionalitzar qualsevol d'aquestes tasques, perquè en un moment donat que no ens adonarem estaran obsoletes. El community manager a lo millor ja no té sentit, sinó que tindrà sentit el coordinador de xarxes comunitàries, no? I aleshores, com que va evolucionant tan ràpid, jo sí que crec que en una comunitat de, no sé si de pràctica o una comunitat d'aprenentatge, però en xarxa, i que sí que s'ha de tendir a una certa especialització que hem de fer una mica entre tots. Jo, a veure, per contestar aquesta pregunta, tornaré una miqueta al plantejament que feia en acabar l'anterior, que seria això, no? Que comentava, tots hem estat d'alguna manera, alguna vegada, curadors de continguts. Ojo, sí, però estem parlant aquí de professionalitzar aquesta figura, ¿vale? I considero que quan estem parlant de professionalització sí que hauríem de tenir en compte que escalen, sobretot pel tema de curador de continguts, un perfil que sigui interdisciplinar, també unes habilitats concretes per poder desenvolupar les tasques o les funcions que abans comentàvem, la selecció voluntària, la síntesi i això. Però també és important tenir en compte que vindrà definida aquesta especialització en quant al sector en el que ens estiguem centrant. Potser hi ha sectors on sí, la figura no cal que tingui uns coneixements d'aquell sector en determinat molt, molt, molt profuns i es podrà desenvolupar la tasca. No m'agrada molt aquesta frase que acabo de dir, però bueno. O sigui, dona peu a la segona part, que seria que per certes, certs
sectors sí que seria més imprescindible ser un expert en la matèria per poder principalment saber a quines fonts acudir i poder seleccionar el contingut que sigui més rellevant. Vale? També crec que un punt que pot definir la importància de que aquesta figura no pot fer-la tothom, vale? Seria el fet de que depèn de la finalitat de la curació de contingut. És a dir, si la figura de content curator està enfocada a fer tasques de màrqueting, és evident que la persona, el professional, haurà de tenir uns mínims coneixements de l'entorn del màrqueting per poder desenvolupar la seva tasca com hauria de ser. El mateix en temes de dinamització o el mateix en temes de formació. S'han de tenir elements i base pedagògica per poder dir aquests continguts ja els utilitzaré d'aquesta manera. Així és com ho veig. Jo crec que, pel que comentàvem al principi, empatia s'ha de tenir sempre. Estiguis en la feina en què estiguis i habilitats socials també, però crec que en professions que estan en continu canvi, com a mínim el que sí que s'hauria de tenir com a habilitats socials i se li pot dir és una inquietud general, perquè sempre surten coses noves, sempre pots estar mirant tasques noves. El que crec que sempre s'ha de tenir com a mínim comú dintre d'un equip seria un expert en comunicació, poder ser en comunicació estratègica. Nosaltres, per exemple, en l'equip també teníem un psicòleg. A Alemanya també sempre hem tingut un psicòleg dintre de l'empresa, com a mínim una persona que tingui prou coneixement com per poder saber què fer en determinats casos. També és veritat que el que ens hem dedicat és molt més a comunicació de crisis o en uns entorns que són el mateix que treballar en una empresa que igual és d'oci, que et pots trobar en situacions que són molt més conflictives que en unes altres situacions. Però sí que és veritat que un altre mínim comú seria un expert en la matèria, per exemple, algú que porti molts anys a la casa. O sigui, pot haver-hi una persona que tingui molt de coneixement d'eines o que sigui una miqueta aquí, un que sigui analista, un responsable de comunicació i que tingui molt de coneixement de comunicació estratègica, però sempre que hi hagi algú que tingui com a mínim la base i el know-how de què és el que està fent la casa. I crec que aquests serien els perfils bàsics que s'haurien de tenir per poder desenvolupar una tasca. En el meu cas, en el que es modera una comunitat d'un col·lectiu amb una mateixa professió, que serien els educadors socials, penso que, evidentment, la persona que ho faci ha de formar part d'aquell col·lectiu, ha de ser educador social. Tenint en compte que els educadors socials tenen formació, en teoria, per saber motivar, per educar en la participació, i les tècniques, les habilitats socials i l'empatia ja és una cosa que se'n suposa, el que sí que és cert és que després altres capacitats les hem anat desenvolupant. És a dir, nosaltres, com vam començar la comunitat, érem educadors analògics totals. Llavors, gràcies a gent com en Genís Roca, que ens va engrescar, i alguns cursos amb la Dolors Reig, vam començar el camí que ens va portar... Bueno, jo crec que ara estem amb educadors 1.0. Anem camí dels 2.0 un moment o altre. Penso que la capacitat més gran, a part de la de treballar en equip i saber treballar en equip, és a dir, jo estic aquí com moderadora, però si no hi hagués darrere meu un grup d'entusiastes molt implicats, no estaríem parlant de que la comunitat funciona, és una gran capacitat per desaprendre. Per veure les coses des d'un altre punt de vista, saber que hi ha altres perspectives i que es poden fer d'una altra manera, i que no sempre la que ens han ensenyat, la que hem après, pot ser la millor o l'única via. Penso que bàsicament seria això. Bueno, jo comparteixo les idees que ha plantejat Susana. Jo penso que en el cas nostre, en el cas de moderadors, al estil de lo que fem al programa Compartim, lo que ja és una base que no és tècnica, que és important, que nosaltres hem de conèixer i de tenir en compte, que té a veure amb el coneixement que tenim de la organització en la que treballem, que és molt complexa, que té moltes cultures internes, per dir-ho d'alguna manera, que té xarxes socials que també s'han de conèixer, o sigui, col·lectiu, en el cas de Susana, no?
seria educador social, però educador social no és una homogeneïtat, sinó que dintre del col·lectiu hi ha xarxes de connexió informals entre les persones que, si volen treballar, les hem de conèixer. I també hi ha comunitats de pràctiques espontànies dintre de centres o dintre de cada centre, o, que també són interessants de conèixer-les perquè són les que van implantant, no?, estil de treball, interessos i tendències dintre del que seria el col·lectiu. A mi em sembla que hi ha aquest coneixement, que és un coneixement molt important, que ha de tenir un moderador, i a partir d'aquí integrar el que serien les altres eines, aquestes que diem més tecnològiques. O sigui, ha de tenir una imatge, el moderador ha de tenir un sentit pel col·lectiu. D'això hem parlat al nostre post al blog, fent una mica una comparació entre el que seria el cap de tribu de l'estil de lo que parla Pierre Clastres, que és un antropòleg francès, i pensem que té, bueno, no és, més enllà del joc i del divertiment teòric que vam fer, bueno, té un sentit l'article, no? De la idea era aquesta. Jo penso que hi ha un paper més social que tecnològic que ha de tenir el moderador. I sobre aquest paper social li afegeix les tecnologies. I quan afegeix les tecnologies ha de canviar també coses, no? Perquè, bueno, té col·lectius que possiblement estiguin més o menys motivats, o sigui, ells o ella l'ha de motivar més o menys, o l'ha de seguir en el cas que estiguin molt motivats. Aleshores s'ha d'adaptar també, no?, aquest coneixement, i la configuració virtual també canvia coses, perquè no és igual, no?, el que hem parlat abans durant la conferència de Durós i el que sempre els estudis parlem, no? La realitat virtual té molta semblança o semblança a el que seria la realitat, aquesta presencial i del tu a tu, però també té altres configuracions que les hem de controlar. Aleshores, bueno, una mica resumint, la idea seria, per a mi, hi ha una base que és de tipus social, si voleu, més clàssica, que s'ha de comptar. O sigui, un moderador no és una persona que sap molt de noves tecnologies o de tecnologies de la comunicació i de xarxes, i sobre aquesta ha d'afegir, per aquesta idea que diem, per una banda, pràctica, el col·lectiu està molt dispers, i per una altra, per afegir força, que és el que aporten les tecnologies a aquesta idea de comunitat.